directius nomenats pel Partit Popular no continuen robant-li els diners als valencians i acabant amb els llocs de treball de la gent que treballa de veritat per a donar una televisió pública de qualitat i de tots. Una televisió que volem plural i una televisió que els nostres directius ho impedeixen. Per això hem de continuar la lluita i hem de continuar al costat de tot el sector públic, de la sanitat, de l'educació, de totes les empreses públiques que ara es volen carregar, fent-nos culpables els treballadors de tot el que han saquejat i tot el que han robat. No ho podem consentir més i hem de continuar lluitant, perquè no es pot tirar a la gent al carrer en tot el morro després de robar el que els ha donat la gana. Així que, companys, ànim i a continuar en la lluita. Nosaltres estem aquí per a defensar els nostres llocs de treball. Esta és la nostra empresa. Estos són els nostres despatxos. Nosaltres no utilitzem els despatxos per a abusar sexualment de ningú, ni per a robar els nostres diners, ni per a mentir als valencians amb una informació manipulada. No hi ha res més digne per a un treballador que lluitar pel seu lloc de treball. I els treballadors de Ràdio Televisió Valenciana tenim molta dignitat. Gràcies. Però mentre estàvem ahí reunits, en la televisió enorme que també tenen, hem vist que mentre els lladres que han deixat la televisió saquejada amb el cas Gürtel, el jutge Garzón ha sigut inhabilitat per 11 anys per complir simplement la seva missió, per perseguir els lladres. I això és una cosa que no podem tolerar. Demà tenim un altre moment molt difícil. Sabeu que l'empresa ens ha convocat per a comunicar-nos segurament encara més retallades, encara més agressions. I per tant, el dissabte no podem faltar a la següent de les concentracions que tenim plantejades, que és aquesta passejada contra el malbaratament que comença en l'Àgora, passa per la Fórmula 1 i acaba en el port de València. Amics i familiars, no hem de deixar caure la nostra televisió. No a l'ERO! No a l'ERO! Són servei públic igual que la policia, igual que els metges, igual que la sanitat. Tots tenim el dret de reivindicar els nostres llocs de treball. No a l'ERO! Lladres! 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 Torna la pela! Quintela! Torna la pela! Torna la pela! Quintela! Torna la pela!